Damos las gracias por haber acogido a Nàquera en esta exposición que indiscutiblemente pues, es una labor impresionante como investigación, tanto como fauna, como a todo, ¿no? Como a flora. Estoy mirando así el potencial que tenemos dins de esta tierra. Es un entorno que, per desgràcia el tenir tan prop i tan visualitzat que no li donen importància, és un entorn no només geogràfic, no només paisatgístic, no només de fauna, de flora, sinó també de patrimoni, la quantitat de jaciments arqueològics, alguns dels quals en la nostra joventut s'han patejat. És un potencial des del punt de vista de patrimoni natural i de patrimoni cultural. I la idea va ser inicialment fer una exposició dels tres parcs que estan més propers de la ciutat de València i per tant de la universitat, com eren l'Albufera, el Parc Natural de Túria i el de la Serra Calderona. I pot ser dels tres el que més visitat siga, pot ser en referència a la llunyà que estigui a la ciutat de València, siga la Calderona, i pot ser dels tres en una exposició com aquesta jo crec que no s'hauria fet mai. Iniciatives que n'han hagut de forma parcial, però que adoptar el conjunt de temàtiques que té, pot ser que no s'ha fet. Entre tots podem mantenir i conservar la Serra Calderona, perquè per més que vulguem des de l'oficina tècnica del Parc Natural o des de la direcció del Parc Natural fer coses, si no està el recolzament i sobretot l'enteniment de la gent que viu en el parc, que això és bo per ells, si no es tenim aquest recolzament, poc et podrem fer.